Hola, soy Carles Jiménez y represento a la alcaldía de Sant Sadurní. Y yo soy compadre del Carles y estoy muy orgulloso de que es presenti a la alcaldía de Sant Sadurní. Estem al taller del meu pare, que fa més de 35 anys que està aquí a Sant Sadurní. Per mi, vindre aquí al taller és explicar la meva vida. La meva vida ha estat envoltada de rodes i, en definitiva, si jo avui estic aquí i em presento com a candidat, no deixa de ser gràcies a l'esforç i el treball del meu pare. 31 anys al costat del meu pare m'ha portat una sèrie de valors importantíssims de la meva vida que em defineixen com a tal, que són constància, rigorositat, perseverància, molt exigent i treball, perquè només amb treball i esforç es poden aconseguir grans reptes i grans metes. I gràcies a aquest treball i esforç que se m'ha transmès a mi, jo avui puc presentar-me com a candidat a l'alcaldia de Sant Sadurní. En un moment que la política està tan desprestigiada, jo realment vull reivindicar el paper dels polítics locals, que no som polítics, sinó som servidors dels nostres veïns. I realment, quan jo m'omplo d'alegria és quan un veí d'aquí Sant Sadurní et diu gràcies, Carles, per haver aconseguit que es pintés un pas de zebra, perquè realment és la nostra tasca i els polítics ens hem de dedicar a això, a treballar pels nostres veïns. Perquè volem un Sant Sadurní viu per tots, volem un Sant Sadurní on el cap estigui obert les 24 hores, on els carrers i les places estiguin nets i dignes, on Sant Sadurní sigui la veritable capital mundial del cava, creadora de llocs de treball. I volem baixar els impostos de les famílies, els pimes i els autònoms, perquè en definitiva estimem Sant Sadurní.